Bueno, em dedico a publicar llibres, que vol dir una mica escollir autors interessants o textos interessants i convertir-los en llibre i fer que arribin a les llibreries i que la gent els compri. L'editor és una persona que agafa un text i si creu que el text és millorable, intervé fins a un cert punt, que vol dir fa suggeriments, fa canvis, proposa coses i sempre qui decideix al final és l'autor. Llavors hi ha una part que seria la part més creativa, que per mi no és tant la part creativa de crear físicament o de dir, ai, ara jo aquí afegiria una coma o canviaria, sinó per mi és més el concebre el llibre com a llibre, diguéssim. És agafar una cosa que està bruta, diguéssim, com un diamant que no està polit, i l'agafes i entre tots el poleixes i aconsegueixes portar-lo cap al receptor natural d'allò que en el nostre cas són els lectors. Jo intervinc en la mesura en la que l'autor m'ho permet, perquè també els autors a vegades no els agrada gaire, i també a vegades en la mesura en què el text ho demana, perquè a vegades intervenir per intervenir tampoc cal si el text ja està prou polit. M'agrada molt tractar amb autors, m'agrada molt això, poder seleccionar bé els textos i poder llegir què es fa fora, anar a les fires, parlar amb els agents, pensar com tenint això, que és un manuscrit, que és una coseta, 4 fulles, a part, com podem convertir que això, com podem fer que això sigui un llibre i un llibre ben fet, amb una coberta xula, amb una tipografia maca, que es llegeixi bé, amb un paper que no sigui horrorós. I a partir d'aquí, com dir-li a la gent, tio, llegeix. O sigui, com agafar la gent dels ombros i dir-los, llegeix-t'ho, que realment està molt bé. Hi ha la part d'autors locals que es divideix també en 2 parts, que són els autors que no han publicat mai i que estan començant o que han publicat només una cosa, i després els autors consolidats, que en el catàleg de l'editorial que t'he de dir jo, que és Empúries, també n'hi ha algun d'autor diguéssim, de tota la vida. I llavors hi ha els autors estrangers, que és un altre tema, que ja han publicat al seu país d'origen i llavors tu els llegeixes, veus si t'interessen o no i si et sembla que són adaptables, diguéssim, a la cultura lectora d'aquí o no, i a partir d'aquí vas fent la selecció. Hi ha editors així consagradíssims, que són editors que diuen que és el seu llibre o, diguéssim, la seva obra és el seu catàleg, diguéssim, no? I per tant és una cosa pensada i no aleatòria, no es fan coses perquè sí, o veus un llibre que vendrà i l'agafes i veus un llibre que no sé què i ho poses tot junt, sinó que en principi una altra de les feines de l'editor és tenir una visió global de tot, com tu deies, no? I llavors hi ha les obres individuals, però hi ha d'haver un fil, encara que sigui invisible, que les uneixi, que tingui un sentit. En el cas meu, diguéssim, la meva idea sempre és agafar coses més aviat o desconegudes o que no estan del tot consagrades encara, que la crítica encara no les ha avalat del tot, que no són coneguts arreu del món. Tinc la sensació que hi ha d'haver un recanvi generacional en literatura catalana i que s'està fent, però costa, diguéssim. Costa perquè costa molt trobar autors que siguin bons autors, no només que sàpiguen escriure, sinó que tinguin alguna cosa a dir i que la sàpiguen dir d'una manera que tingui interès. I costa perquè els consagrats són molt consagrats i per tant tampoc deixen molt espai. Crec que és important valorar molt l'ús de la llengua. Tu pots manegar-te-la com vulguis i intentar fer-la teva i passar-la per tu, però hi ha coses que són innegociables, diguéssim, i això és el que alguns autors tampoc entenen, no? Vull dir, hi ha vegades que això és un error lingüístic, ja no cal donar-li més voltes. Si tu vols fer una cosa, no sé, i coneixes molt bé la llengua i ets capaç de jugar-hi, llavors perfecte. Però si no, cuidado, perquè tampoc no necessàriament tens per què saber exactament com funciona i per tant les transgressions que tu li veus són simplement errors, diguéssim. Per mi, els límits són una mica complicats, perquè la naturalitat amb què parlem nosaltres ens ve donada inevitablement per la contaminació. Alhora, el català s'ha de, no protegir, però s'ha d'utilitzar com una llengua única, diguéssim, i total,
I per tant, hosti, és un tema difícil i que no necessàriament tothom entén ni no necessàriament tothom comparteix, tothom té una opinió, jo crec, hi ha 100.000 opinions, diguéssim, sobre aquest tema, no n'hi ha una i una altra d'allò, és que jo vull català sí, català no, és tots matisos molt complicats. No només és amb l'ús de la llengua estrictament a nivell de vocabulari, sinó tot. O sigui, jo vull posar una coma aquí, no és normativa aquesta coma, i a mi què? No? És tot... Bueno, és una expressió, no sé si en altres camps també si és tan estricte, amb la llengua és més difícil.